Es diu la barraca del Tirapits perquè aquí, quan Déu estava construint el món, s'hi va fer la barraqueta perquè ja veieu que bufa el vent i llavors feia fresqueta. I estava creant muntanyes i va dir, calla, que de les muntanyes trauré els gegants i les gegantes. I va fer un gegant d'una peça, va anar fent un gegant, el gegant es va aixecar de la roca, va marxar. Sabeu que hi ha més gegants que gegantes, ara veureu per què. I aleshores va dir, calla, que faré la parella, allò que sabia, com que li havia sortit bastant bé allò de l'Adam i Eva, sí, doncs va dir, calla, que faré ara la geganta també, el femení. I llavors va començar a modelar la geganta i va dir, calla, com li faré els pits, no? I va començar, va fer com un forat, i a partir del forat va començar com a bufar, com si fos un melic, a bufar per anar insuflant i anar fent créixer com a parts de la muntanya, fins que al final li va rebentar per tot arreu, i per això hi ha tanta tartera i tanta pedra, perquè són els trossos del pit de la geganta que es va emocionar a Déu i van rebentar i tot estavellat pels costats. I per això es diu del tirapits, perquè és com si hagués tirat els pits, però trossets, així com a... Això, la licorella, la pissarra, aquestes coses. Per això, és que Déu també s'equivoca. Déu